Avui és un dia molt especial. Perquè estem d'aniversari. Celebrem un 21 anys. Gràcies per deixar-nos formar part de las vostres vides. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per donar sentit a la nostra feina. Volem gaudir de molts més aniversaris. Acompanyant-vos. Us trobem a faltar. De ben segur que aviat ens retrobarem. Ens en sortirem. I junts tornarem A compartir la cultura. L'equip de la Biblioteca del Casino Seguim al vostre costat.